quants mil duros, però la qüestió és que... Un fragment de l'obra de Santiago Rusiñol, Gente Bien, era la representació que hi havia preparada a la terrassa del museu dissabte a la tarda de la mà d'actors d'art escena. Allà, personatges d'època, comtes i comteses van fer entrar l'argument de l'obra de 1917 a tots aquells que van voler assistir-hi. Amb la posada escena de l'obra de Rusiñol va ser fàcil situar-se a la Barcelona del modernisme, de la burgesia de finals del segle XIX i de principis del segle XX. El fragment es va poder veure què s'entenia per senyor distingit en aquella època i algunes de les peripècies dels comtes per aconseguir-ho. L'obra de teatre també va anar acompanyada de música a càrrec de l'Escola de Música Lluís Colell. Al final de l'espectacle, els aires modernistes es van apoderar de la terrassa del museu i un berenar de llonguet amb xocolata i tisanes va tancar la tarda mentre els barrets d'època es deixaven veure i admirar. A les 11 del matí, les places, balcons i jardins de les torres d'estiueig cardedeuenques van obrir les seves portes a tots aquells que van voler participar a la visita guiada pel modernisme cardedeuenc. Els costums i tradicions burgeses van ser el fil conductor de la ruta per l'arquitectura d'estiueig de Manuel Joaquim Raspall. La Casa Arquer, la Casa Clavell o l'interior de la Casa Wolferix van ser els escenaris dels fragments teatralitzats que actors d'art escena van anar oferint al llarg de la visita. Durant la ruta hi va haver temps per parlar de detalls arquitectònics molt característics i comuns en l'obra de l'arquitecte Raspall, tons i formes que predominen en moltes de les seves creacions i que encara ara perduren en moltes de les torres modernistes cardedeuenques. La passejada modernista va acabar als jardins de la Torre Amat, on es van poder veure escenes de flirteig entre comtes i comteses i encara una última peça a càrrec dels alumnes de l'Escola de Música Lluís Colell. Una ruta que servirà per posar història, cara i tradicions a moltes de les torres modernistes que Cardedeu conserva.